En aquest vídeo us explicaré com es ballen els passos llargs. Els passos llargs serveixen per ballar la melodia llarga, que es diu tirada de llargs. Les tirades de llargs de la sardana es ballen amb els passos llargs, que consten de 3 puntejos i un canvi. Recordeu que els passos curts eren un punteig i un canvi. És important per això saber que els 3 puntejos dels passos llargs no són ben bé iguals. El primer i el tercer són iguals i el segon es fa servir per creuar. Quina implicació té això? Doncs molt fàcil, que quan es fa el primer punteig i torna al lloc, se'n va una mica enrere per facilitar que el segon punteig passi, després ja ve el tercer. Ah, sí, recordeu que es balla sobre les puntes i els talons no toquen mai a terra. Això si es vol ballar bé. Punteig una mica endarrere perquè el segon pugui creuar. Tercer punteig, al costat, el canvi. Punteig una mica endarrere. Segon punteig, creuant. Tercer punteig, al costat, canvi. 1, 2, 3, canvi. 1, 2, 3, canvi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ah, i recordeu que els passos llargs es ballen amb els braços en l'aire.